A partir del moment que vostès han actuat, han vingut una sèrie de terminis legals. Però és que hem pogut començar fa any i mig o potser 2 anys antes, que és quan vosaltres ens ho demanàveu. Quan la situació començava a perillar i era evident que l'agent urbanitzador no anava a complir amb les seves obligacions, quan era més que evident que ja no anava a pagar-nos, no anava a complir el seu acord i no anava a pagar-nos aquells diners, quan era més que evident que aquests diners ens va deixar penjats i no podien pagar les obres de la piscina i altres compromisos, vosaltres li estem dient sempre, per favor, a per ells, quan antes anem a per ells, millor. Perquè si no, això no s'acabarà mai. I vostès dient, i si se'n van? I si mos deixen tirats? És que hem arribat a una situació, molts mesos després, exactament igual. Que ells, en la pràctica, se n'han anat, mos han deixat tirats, ells sí que han aconseguit un poquet de benefici explotant la part que els interessava, però nosaltres estem així en un jaleo impressionant i això sí, intentant negociar. I nosaltres sempre diem, no negociem més del que toca. Per què? Per un motiu. Perquè en aquesta gent sols és possible un acord. I l'acord que és possible és aquell acord que a ells els interessa. Mai haver acceptat un acord en el que ha sigut favorable a nosaltres. I acabarem a on? En el jutjat. Doncs per acabar en el jutjat 2 anys després, ojalà haguem acabat en el jutjat 2 anys abans, i aquesta confiança que vostè té, senyora alcaldessa, en els jutges, que jo també la vull tindre, haurem guanyat un preciós període de temps d'any i mig o 2 anys. Simplement estic dient això. Però no intenten fer un poquet de fum, diguem que s'han donat els terminis legals que tocava, evidentment. El problema és que s'haurien començat 2 anys abans, possiblement, i aquests mateixos terminis legals ja s'haurien acabat i ara estaríem en una fase molt més avançada. Ojalà, si això té que anar al jutjat, quan antes millor, però per un motiu sols, per acabar com més prompte millor també. I si això significa que l'Ajuntament pot recuperar la part que se li deu, magnífic. Esperem que sigui així, simplement volia dir això. Jo crec que tot el més són excuses. Compartim la finalitat última, que és acabar quan antes i diners, però evidentment dissentim en la forma en què s'ha fet.